Parla clàssic, fent història. Xavi, tinc la música aquella, Parlant gràcies, són les 7:30. Hem parlat amb l'Amparo Miralles, que és una de l'alma mater d'aquest projecte que s'establirà al carrer Robadors, Mini Teatres, projecte del qual tornarem a parlar. Doncs, Pardo, ha arribat el teu moment. Perfecte, doncs endavant. Però Històries Pardianes ha d'entrar amb la teva sintonia, no? Oh, i tant. Pues Si vinga, m'ha va. de tocar la música, si no estic Som-hi, va. conforme. Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back no more. Històries Pardianes. Aviam, quan hem començat el programa hem dit, i tu has fet esment de que, en certa manera, parlaríem del Titanic, però no parlarem del Titanic perquè el que farem serà Una referència. Una referència sí. perquè ens donarà pas Sí, al tema de debò que jo vols vull tractar parlar. avui. Sí, exactament, sí. Doncs escolta, si vols, per posar una mica d'ambient, Sí. per què no posem una música com aquesta? Com vulguis. Every night in my dreams, I see Ja saps quina música és aquesta, Sí, no? home, sí. Quina és? Pues mira, l'última pel·lícula que s'ha fet sobre el Titanic, perquè del Titanic se n'han fet vàries, Ahà. Sí. El que passa és que aquesta potser és la més oscaritzada, la més famosa. La més moderna i que determinats sistemes tècnics que, clar, la fan ser la millor. Això és evident. Doncs la introducció del tema del Titanic la dèiem perquè ara ens explicares, no? Sí, doncs mira, bé, el Titanic concretament és un dels tres barcos que es van fer del grup olímpic, o sigui, el model el grup olímpic, i aleshores perteneixien a la companyia White Star. Molt bé. Per què ha tingut tant de ressò el Titanic? Per què se'n parla tant del Titanic? Bé, el principal que se'n parli tant del Titanic és per la tragèdia que va suposar la mort de 1.500, exactament 1.513 persones. Bé, però, a més, potser a part d'això, el Titanic, que en aquell moment era la construcció més perfecta que existia. El barco més gran que hi havia al món, també, oi? Quan es va construir. Llavors, el barco més luxós que s'havia fet fins a aquell moment. Tot això tenia la seva importància. Llavors també tenia molta importància la navegació que unia Amèrica amb Europa, i és lògic que el Titanic fos un barco luxós perquè tu pensa que tota la gent amb possibilitats econòmiques, el seu somni, tots els americans, eren vindre a Europa. I això ho hem vist en moltes pel·lícules, quan es parla dels pares viatjar a Europa o de la família viatjar a Europa, i sobretot a Europa hi havia dos punts, que era, o bé, fonamentalment França, era potser l'època, vam parlar del Toulouse-Lautrec, les èpoques aquelles del glamour francès, i la gent tenia la il·lusió d'anar a París, fonamentalment a París, o bé a Roma. Fonamentalment els viatges. I clar, aquests barcos havien de ser luxosos perquè anava gent de moltes possibilitats econòmiques. Evidentment, l'única forma d'unió amb Europa era aquesta perquè la navegació aèria no existia, els avions no existien. Avui en dia, possiblement, aquests barcos la gent no els agafaria, oi? Bé, la tragèdia es basa en moltes coses. Una, per exemple, si vols tu, és la jubilació del seu capital a arribar a Amèrica, una cosa que d'això. Després els herois de l'orquestra que van estar tocant música fins que van morir tots per animar a la gent. Bé, aleshores, avui en dia aquesta desgràcia del Titanic, clar, no passaria perquè evidentment la navegació avui en dia, el radar i tot això, i aquest iceberg amb el que van topar, no hagués passat això. De totes formes, et vull dir una cosa. El Titanic va rebre informació de que existia aquest iceberg
es desplaçava. I potser va haver una mica d'imprevisió, la vigilància d'això del mar es feia amb uns vigies, amb uns prismàtics que sembla ser que no tenien prismàtics, era una nit de molta boira, i després possiblement la tragèdia va ser que les barques, diguem, de salvament eren mínimes amb la quantitat de persones que hi havia. Entre altres coses va haver un malentès perquè es va dir que primer les senyores i els nens, amb el qual moltes barques aquestes van sortir amb unes senyores i nens, però que hi havia puesto per homes, però l'ordre era aquesta i no es va entendre bé i va ser aquest el problema. La típica frase que hi ha de les mujeres i los niños primero, però a més hi havia puesto per pujar homes, etc. Però clar, aquí va vindre el jaleo. És natural, perquè en aquells moments, imagina't tu. I després una altra cosa, el cine ha portat moltes pel·lícules, i és la fibra sensible. Es van salvar unes 711 persones. Ho dic perquè això són números exactes, perquè clar, hi havia una llista de passatgers, hi havia un llistat de passatgers. Bé, i aleshores ells van el dia 14 d'abril és l'enfonsament del Titanic, que no és exactament així, perquè va ser el dia 15, la matinada del dia 15, quan es va enfonsar allà el barco. Bé, el vaixell més pròxim que hi havia al Titanic era el Californian, però desgraciadament els SOS que enviava el Titanic no es va rebre a Califòrnia perquè en aquell moment la tripulació descansava i el radiotelegrafista també. I aleshores l'únic vaixell que es va aproximant allà, que va arribar sobre les 4 de la matinada del dia 15, va ser el Carpàtia. Sobre el Carpàtia hi ha una cosa que la vull comentar perquè és molt curiosa, i és que això va ser l'any 12, i en 1918 el Carpàtia va ser enfonsat per un submarino alemany a l'Atlàntic a la costa sud d'Irlanda, conegut exactament per al Mar Celta. Bé, tot això més o menys és el que et volia dir del Titanic, perquè ara ens porta a un altre assumpte, amb un assumpte molt poc conegut i amb un assumpte realment que és esferidor. Perquè tu abans has dit que el Titanic era gairebé conegut per a part del tema de les pel·lícules, de la gravetat del fet. Hi havia 500 i pico de morts que naturalment van haver molta gent. Però anem ara amb una cosa que potser no s'ha donat massa informació perquè tampoc ha agradat donar-la i que per casualitat jo em vaig topar amb ella. Es tracta d'un vaixell alemany, també de grans proporcions, que es va fer tipus Titanics, de luxe, es va fer com per viatges de plaer, i exactament aquest vaixell es deia Wilhelm Gust, jo l'alemany no d'això, Wilhelm, sí, Gustloff, exactament. Sí, aquest va ser votat, més o menys, perdoneu-me perquè no d'això. Aquest vaixell va ser votat en 1937 al port d'Hamburg i va presidir la votació el propi Adolf Hitler, o sigui, el Führer. Aleshores, aquest vaixell, com et dic, tinc la mania de dir barco, aquest vaixell es va crear com a vaixell de plaer, i la Segona Guerra Mundial se'l va convertir en un vaixell hospital. Posteriorment va passar a ser vaixell auxiliar de l'Armada exactament pel grup de lluita antisubmarina i estava més aviat cap a la banda de Polònia. El 1945, amb l'avanç de l'exèrcit rus, es crea un sistema d'evacuació dels alemanys que se li va donar el nom d'Operació Anníbal. Operació Anníbal. Llavors, concretament, passa una cosa. L'exèrcit rus, quan avançava, tenia molt mala fama. Inclús se n'ha parlat molt i s'ha publicat molt i s'ha dit. Eren una mica... Tenien una brutalitat extraordinària. I, clar, la gent els hi tenia terror, no? I aleshores, tota la part de la gent que estava a la Prússia Oriental es va decidir que se'ls evacués cap a Alemanya, o sigui, enrere. D'acord amb aquesta operació, el vaixell que es trobava fondejat a la bahia de Szczecin, concretament a Polònia, va ser mobilitzat per l'evacuació.
aquest vaixell que estem parlant. Bueno, aquest vaixell, quan es va fer, tenia una capacitat per 1.880 persones i concretament per emportar-se tota aquesta gent, la gent estava al moll aterroritzada, volent sortir d'allà on es trobaven, i inclús els militars havien de fer trets a l'aire per tranquil·litzar una mica la gent, perquè la gent estava esbarada i tal, i va carregar 11.000 persones aterroritzades. O sigui, tenia capacitat per gairebé, no arribava a 2.000 i van pujar 5 vegades més. 5 vegades més. Amb aquest vaixell concretament van pujar ferits de guerra, o sigui, militars ferits de guerra, dones dels cossos auxiliars de l'exèrcit i després tots civils, dones, nens, avis, etc. Bé, i llavors va sortir a les 12:30 del migdia. A les 12:30 del migdia va sortir amb unes 11.000 persones, que no hi ha referència, precisament perquè no hi ha llista d'embarc. No hi havia registres com el Titanic. Que sí que hi havia llista, però són números rodons que es calcula que són més o menys els aproximats. Va sortir del port de Gdynia, a Polònia, i anava destinat a Kiel. No era l'únic, hi havia diversos vaixells que havien de fer tot aquest traslado de persones que fugien, oi? I el 30 de gener de 1945 va sortir, o sigui, a les 12:30 de 30 de gener de 1945 va sortir d'aquest. Amb 11.000 persones. Amb 11.000 persones. Torno a repetir, dones, ferits, etc. El temps era molt dolent, en aquests moments. Hi havia molta boira i, a més, una temperatura d'uns 10 graus sota zero. Imagina't, o sigui, de fred de veritat, Bueno, aleshores, aquest vaixell se'ls va fer de nit, com és natural, i sobre les 21 hores, exactament, entre la bahia de Danzig i la isla danesa de Bornholm, m'explico. Concretament, va passar el següent. Ells anaven navegant a fosques completament. Ells tenien la seguretat que hi havia un comboi armat de protecció que el tenien a prop. I es van confiar. Aleshores, quan estaven, ja torno a repetir, entre la bahia de Danzig i la isla danesa de Bornholm, van encendre llums de posició. Desgraciadament, per desgràcia per ells, perquè es van trobar llavors que... Hi havien... Sí, ells van posar les llums de posició també perquè estaven segurs que estava a prop el vaixell, els vaixells de guerra de protecció, i a més, sobretot perquè no hi hagués una col·lisió, perquè anaven a fosques. O sigui, ells anaven a fosques. Bé, van posar les llums de posició i amb la mala sort que el submarí rus S-13 va disparar 3 torpedes que van fer blanc al vaixell. I això va significar? Es va enfonsar ràpidament. Es va enfonsar en uns 50 minuts. Aleshores, van morir congelades al mar unes 10.000 persones. Parlem del Titanic de 1.500, parlem de 10.000 persones, amb les quals hi havia 4.000 nens. Déu-n'hi-do. Bueno, aquí hi ha una qüestió, i és el següent. L'operació a nivell no era secreta. L'operació a nivell d'evacuació era una operació que es coneixia. Llavors, jo no sé exactament els aliats aquí què pensaven fer o què volien fer. Suposo que el capità del submarí rus, que és un militar i compleix amb les seves obligacions, va confondre amb la boira i la nit i tot això. Suposo que va confondre el vaixell, perquè si no, no hi ha explicació de que un vaixell que està evacuant, no és un vaixell de guerra, està evacuant una sèrie de persones civils i una sèrie de criatures i tal, al enviar-li 3 torpedes i enfonsar-lo, no hi ha cap explicació. És inhumà totalment, però bueno, suposo que potser no es donava en compte. El capità d'aquest... Hem de recordar que això va passar quan ja, diguem-ne, s'estava acabant. Conya, sí. Era gairebé al final de la Segona Guerra Mundial. Van ser els últims 5 mesos de la guerra. Exactament, el capità d'aquest submarí era un tal Alexander Marinesko, que se li va atorgar el títol d'héroe de la Unió Soviètica. Déu-n'hi-do. Sí, potser també se li podria haver donat el títol de protector de la infància, perquè, clar, si 4.000 nens van morir immediatament. Tan bon punt van arribar a l'aigua, el mar estava pràcticament congelat i van morir immediatament. O sigui, no es va salvar ningú, i crec que va ser una cosa molt desagradable. Bé, llavors, a Alemanya no se n'ha parlat massa d'això. Crec que l'escriptor Günter Grass ha parlat alguna cosa d'aquest tipus, i també es va fer una pel·lícula
que es va fer amb alemany. Uh-huh. Després va tindre algun ressò a través d'algú d'això, però és una cosa que no agrada massa parlar. Però és estrany, no? Que després dels anys, fins i tot cap productor hagi volgut agafar aquesta història i l'hagués explicat a través d'una pel·lícula, no? Sí, Igual però els alemanys, jo crec que si tu els hi parles d'això i els que saben de què va la història... Sí, els alemanys però hi ha americans que també poden... Però llavors, precisament, tu has dit això. Llavors, què passa amb els aliats? Perquè resulta que dona la casualitat que això era una cosa secreta que no la sabia ningú. Els aliats tenien informació de que hi havia unes evacuacions de Polònia cap a Kiel, cap a Alemanya. Què va passar? Per què es va fer? Perquè es disparen uns torpedes contra un vaixell que saben perfectament que van civils i que no és bèl·lic i que no porta armament i que, bé, tot això és una cosa que deixem allà ha quedat. Mira, tot això al final el trist són les guerres. I llavors a les guerres podríem dir allò que va dir una persona molt més important que jo, moltíssim més important que jo, és aquella del que esté limpio de pecado que tire la primera piedra. Exactament, doncs això és aquesta és la història. Molt bé, la història del vaixell que me l'apunto ara, l'estic mirant, el Wilhelm Gustloff. Gustloff, exactament. No sé si es diu així, però bé, igual hem dit tan malament tu com jo, o tan bé, Sí. No sé si hi ha algun alemany o algun alemany que ens si algun alemany, doncs potser ens estiraria les orelles, però bueno, jo crec que ho he dit el millor que he pogut, Molt bé, fins aquí les històries pardianes d'avui divendres. Parla amb gràcia. El gust és nostre.